cornamusar en fa 25 anys. Són molts i molts els anys que porta la ciutat organitzant aquest festival. I la segona cosa important que us volia explicar avui és que vam prendre la decisió els organitzadors del TLE, que portàvem ja 24 anys organitzant aquesta activitat, doncs de donar el relleu. És a dir, jo reculo en el temps i me'n vaig a l'any 91 quan vam fer aquella trobada de sacs de gemecs en el Carme. Estàvem en un moment en què l'instrument que havia desaparegut durant dècades a Catalunya s'acabava de recuperar, es havia construït un nou sac de gemecs, ho havia fet en Xavier Urriols, un lutier de Vilanova, i vam organitzar aquesta trobada de sac de gemecs. No va ser una trobada, va ser un concert de sac de gemecs que va tenir molt d'èxit, és a dir, la gent van descobrir per primera vegada la vida aquest instrument, i a partir de l'any següent doncs vam repetir el nom d'aquest concert amb el nom de Cornamusam, i des de l'any 92 i fins ara, doncs, ininterrompudament, doncs, hem vingut celebrant aquest festival, normalment el primer cap de setmana de juliol. Sens dubte que per l'Esbart Olot és una responsabilitat agafar, fer aquesta cercavila. Nosaltres, en tot moment, estem disposats a ajudar la ciutat. Per què? Perquè l'Esbart Olot és una entitat que porta el nom de la ciutat, Esbart Olot. Per tant, davant d'un repte d'aquests de cultura popular i tradicional, no podem deixar que la cosa se'n vagi a terra perquè no hi ha balladors. Com ha dit molt bé en Berga, nosaltres ja fa una colla d'anys no sols col·laborem amb la Cornamusa, sinó amb altres entitats i altres barris, i els hi fallem faràndola, perquè si no s'aniria a terra. No hi hauria ningú que volgués ballar les coses. L'Esbart Olot no pot assumir, sens dubte, tot el que fan els barris. Ara, davant d'aquest repte del Cornamusa, amb una cosa tan important com és això, doncs no podem permetre que se'n vagi a terra. Per tant, ens hi posarem tot el ple, portarem gent, portarem els balladors, i sens dubte que serà digne i molt maco. Començarem al matí fent el concurs d'interpretació. És el que comentava en Pep, que organitza l'EMO aquest any, i que varia. Fins ara havia estat un concurs de composició, però després de 24 anys s'ha revifat el món de la cornamusa, tenim autors, i ara ja es fa un pas endavant i es busca la interpretació. Es faran dues peces, una de les quals surt del concurs de composició del 98, crec recordar, i la final es farà abans del concert que farem aquí a l'Hospici. Al matí també hi haurà una cercavila per anar escalfant motors, una cercavila dels ossos del Pirineu, una colla d'ossos molt espectaculars, es mouran pels carrers de la ciutat i acompanyats, evidentment, pel so de la cornamusa. Ja cap a la tarda farem el que us deia que no té sentit amb el nom, és la tocada d'inici. La tocada d'inici tradicionalment es feia el primer acte, però el farem just abans del ball de la cabreta, que en certa manera és l'inici real de lo que és el cornamusam. El que deia en Pep, la cabreta és un element que ha esdevingut molt estimat i que volíem remarcar d'aquesta manera. Hi haurà la tocada d'inici des del el balcó dels Espans de Sant Esteve, a càrrec de l'Adrià Batlle, i tot seguit el ball de la cabreta i una cercavila que anirà acompanyada, a part de la cabreta i els músics dels ministers de l'Escola de Música, amb els ossos del Pirineu que hem vist al dematí i els sacaires de Tarragona. Un conjunt de sacaires que iran fent diferents parades, començaran a la plaça Rector Ferrer, plaça Major, la plaça del Mercat, i aniran a acabar a la plaça del Teatre, on començarà el que aquests últims anys hem anat fent, que és una col·laboració amb la gent del folk, un ball folk, també una altra vegada, amb un grup que té la cornamusa integrada dins els seus components. Al vespre ja farem aquí a l'Hospici, recuperant una mica els balls que s'havien fet més populars o els concerts més populars que eren aquí a l'Hospici, que a part del grup en si també l'entorn hi acompanya molt. Fem la final del concurs d'interpretació i el concert d'en Duncan Criscolm Trio. En Duncan Criscolm no és un sacaire, ell és violinista, un violinista molt reconegut a escocès, tocat arreu del món, però en el seu grup el trio conté guitarra i un flautista i sacaire, d'aquí l'encaix. Les entrades aquí a l'Hospici són a preus molt populars, de 5 i 7 euros, amb els descomptes habituals que solem fer, i el que sí que hi ha és un aforament reduït.
són uns 250 persones.